Avui al Vallès Educa. Iniciarem el programa d'avui apropant-nos a l'Institut Can Planes i a la Biblioteca de Barberà del Vallès per conèixer el projecte educatiu Va de Llegir, que busca trobar un marc lúdic a les lectures obligatòries. Al segon reportatge anirem fins a Canovelles per celebrar l'English Day amb els alumnes de l'escola Jacint Verdaguer i compartir amb ells moltes activitats utilitzant l'anglès com a llengua vehicular. Acabarem el programa d'avui visitant dues escoles bressol de Terrassa per conèixer el treball de coeducació que es realitzen a tots els centres d'infants de la ciutat. Comencem! Som a l'Institut Can Planes de Barberà del Vallès per conèixer el projecte educatiu Va de Llegir, una iniciativa que neix de la preocupació de diversos agents educatius envers les lectures obligatòries que han de realitzar els alumnes de secundària. Fa uns quants anys que els professors de llengua en general sí que ens plantegem què passa amb la lectura i com planteges les lectures obligatòries, perquè se'ls ha de dir així, perquè ho són, perquè realment s'aconsegueixi incentivar la lectura i que no llegeixin només els llibres que nosaltres els fem llegir, sinó que els llegeixin amb prou ganes com perquè llegeixin més. Sí que és veritat que imposar un títol fa que, i també ho faríem nosaltres, els nois arribin a aquella lectura amb desgana i llegint-se-la en diagonal. I des de la biblioteca, doncs, ja que volíem que els joves s'acostessin a la biblioteca i era el nostre principal objectiu, vam dir, doncs, ostres, ajudem a l'institut a fer que la bèstia negra de les llengües doncs, no sigui ni tan bèstia ni tan negra. I els nens s'engresquen, uns, altres no tant, però molts s'acaben llegint-ho, s'ho passen bé i llavors volen anar a la biblioteca, que és la proposta de, diguem-ne, per part del poble, per fer un feedback, un intercanvi entre ells mateixos, les noies de la biblioteca també preparant unes activitats. L'activitat es realitza fora de l'horari lectiu a la Biblioteca Esteve Paluzzi de Barberà del Vallès i té com a objectiu presentar un marc visual i atractiu de les lectures obligatòries. Amb aquesta activitat es busca que el jove tingui més motivació per llegir i pugui estudiar la literatura d'una forma diferent. Avui, els alumnes de l'Institut Can Planes treballen el llibre La sombra del gato i otros relatos de terror. El Va de Llegir és un projecte amb els dos instituts del municipi. En general, és la fórmula que ha trobat la biblioteca per acostar-se als joves i que volem ajudar a l'educació, però de forma més lúdica i més divertida. El que hem fet és treballar d'una forma no formal una lectura que ja han treballat també a classe, i és La sombra del gato i otros relatos de terror, que són això, quatre històries diferents, amb personatges diferents, amb èpoques diferents, i que d'alguna manera hem intentat situar amb imatges, amb fragments i amb música. Va de Llegir ja fa 2 anys que la fem en aquest format actual, que consisteix en potenciar i incentivar la lectura i que la vegin d'una manera diferent a com potser aquí la mostrem, que és el vessant més acadèmic. Ja que el jovent avui en dia és pràcticament 100% visual, tot entra per la imatge, vam dir, doncs, ostres, doncs, aprofitem-nos d'això. I llavors el que fem a la sala és, a través d'imatges i de paraules, evidentment, convertim a tots els que venen a l'activitat en professionals del màrqueting. Que vayan acompañadas cada una de un fragmento del libro y al final elegiremos entre todos una banda sonora que le vaya bien a esas 5 escenas con sus 5 fragmentos, ¿sí? La lectura juga un paper fonamental en el desenvolupament personal i educatiu dels joves. És per això que la manca de motivació i atracció que pateixen molts joves preocupa els professionals de l'educació. La falta de temps i viure en una societat molt visual acaba significant l'abandonament progressiu de la lectura, un aspecte que intenta evitar el projecte Va de Llegir. Llegir és molt important perquè quan llegim anem pujant petites escales
y el llegir molt y aprendre a llegir bé ens ajuda a comunicar-nos millor. El fet de llegir ara coses que no t'agraden, ara coses que t'agraden molt, autors de diferents i de diferents èpoques, t'ajuda a que tu mateix et facis unes valoracions i desenvolupis els teus gustos personals. Aviam, en principi, molts nens, no només aquí a Barberà, sinó a tot arreu, no llegeixen gaire. S'ha perdut potser el costum de llegir a casa, també, amb les tablets, l'ordinador, o es llegeix d'una altra manera, i això de tenir un llibre a les mans els costa moltíssim. Clar, l'alumne no percep directament quin és el benefici, no? I després, per altra banda, doncs, des del professorat potser tampoc aconseguim trobar quina és la motivació perquè el llibre que realment els arribi a les mans els agradi prou com perquè continuïn llegint, no? Això és com la clau. Els beneficis del projecte Va de Llegir són molt transversals. D'una banda, els instituts milloren el tractament de les lectures obligatòries que els seus alumnes han de fer. Per la biblioteca és obrir-se a un públic jove i dinàmic, aprofitant per mostrar un equipament molt important a la seva ciutat. I pels alumnes, a banda de millorar la nota, també són cridats a participar de la vida cultural i literària del poble. Sempre hi ha nens, sempre, a totes les classes, que els agrada llegir perquè són més sensibles, perquè des de ben petits ho han fet. Però aquesta motivació també val a dir que hi ha un component de qualificació, d'estímul, no? Si llegiu tindreu millor nota i és un incentiu. Funciona en el moment en què els alumnes que hi van, que hem de recordar que és fora de l'horari escolar, a més, i que és veritat que tenen un incentiu de pujar la nota, els que hi van s'ho passen bé i els agrada fer-ho i acostumen a repetir si tenen l'oportunitat perquè torna a caure en el seu curs. Nosaltres guanyem demostrant que la biblioteca no només és un lloc per connectar-se a internet gratis, sinó també és un lloc on els professionals que hi treballem doncs, podem reforçar la informació que ells troben a internet. Moltes vegades també se n'obliden que els llibres són un gran suport i una gran font d'informació. És molt important que els joves es motivin i vulguin participar en la vida cultural del municipi. I el Va de Llegir, tot i que està molt de la mà amb el tema educatiu, doncs pretén ser un puntet cultural al municipi que arrel d'aquí doncs els joves participin més en tot el tema cultural. L'ideal seria que totes les institucions que treballen amb adolescents, no, al voltant dels adolescents, estiguessin coordinades, no? Això és la gran dificultat. Per tant, que hi hagi aquestes col·laboracions, en aquest cas Biblioteca-Institut, és bàsic per intentar unificar esforços i que això ens beneficiem tots dos, no? De cara a millorar la imatge i l'educació dels alumnes. Ens acomiadem dels alumnes de l'Institut Can Planes i de la Biblioteca de Barberà del Vallès amb la certesa que treballant d'aquesta forma la literatura tindrem cada dia més lectors. Fins aviat! Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. Ahí Sabadell volem sumar. Inclou-te. Ahí Sabadell.
El segon reportatge d'avui ens apropem a l'escola Jacint Verdaguer de Canovelles per celebrar amb ells l'English Day, una iniciativa que impulsa el Centre de Recurs Vallès Oriental 1 i en el que participen prop de 30 centres educatius de la seva zona d'influència. L'objectiu és que els nens i nenes de les diferents escoles gaudeixin d'un dia lúdic amb l'anglès. English Day és una iniciativa que va sorgir ja fa uns anys aquí en l'àmbit del Centre de Recursos Vallès Oriental 1, juntament amb l'ajuda d'inspecció i el Centre de Recursos i totes les escoles de la zona. Doncs es va muntar la jornada, una jornada en la qual durant un dia les activitats que es fan en el centre doncs són en anglès. L'English Day és un dia en el que s'intenta que sigui festiu, és com una festa. I llavors, durant aquest dia, s'utilitza com a llengua vehicular l'anglès. Totes les activitats que es fan s'intenta que siguin festives, que siguin lúdiques, divertides pels nens i en les que es promogui una mica tant la comprensió com l'expressió en anglès. És una proposta didàctica i educativa que sorgeix a partir de veure que les necessitats dels centres en quant a llengües estrangeres s'ha de potenciar. I ens va semblar a partir d'un treball conjunt amb inspecció que s'hauria d'organitzar una dinàmica que fos al màxim de participativa, on els centres s'impliquessin al màxim i que els nens gaudissin tot aprenent anglès. Intenta que tothom pugui fer la seva petita aportació, que les entrades, sortides, la gent doncs, saludi en anglès, que les cançons que fem i tot, doncs, porti el que estem treballant, però que porti continguts i en els que ho fem, pels que ho fem. I que... Amb l'English Day es posa el focus en que els nens i nenes practiquin durant tot el dia la comprensió i l'expressió oral, un aspecte al que li costa trobar el seu espai en el dia a dia de les escoles. El principal objectiu de l'English Day és potenciar la llengua oral. Aquest és el seu principal objectiu i la seva fortalesa. El que s'intenta és que els nanos, mitjançant activitats molt vivencials, practiquin la llengua oral al màxim possible. Aquí, per estudis que s'han fet, i inclús jo mateixa, no? Per el que havia estudiat d'anglès, a tothom sembla que la part oral, parlar i l'speaking que diem, és la part poder més pobra que tenim. Som capaços de llegir, potser, d'entendre un text, però a l'hora que estem davant i fer una producció davant d'una altra persona, ens costa. Home, jo penso que ajuda molt. De totes maneres, sempre intentem reforçar molt més la comprensió i l'expressió abans d'arribar a el que és la part escrita i llegida. El tipus d'activitat que es fa avui, doncs jo penso que fomenta molt la millora de la comprensió i l'expressió. Per tal de fer jornades tan específiques com és l'English Day, es requereix de la implicació de tota la comunitat educativa dels centres. Tots els mestres han d'ajudar en el desenvolupament de les activitats que es realitzen en anglès. I a l'escola Jacint Verdaguer, inclús, el menjador hi ha participat organitzant un esmorzar i un dinar típicament britànic. Bé, com heu vist, doncs s'implica molt l'alumnat, perquè l'alumnat ho viu molt, però també la comunitat educativa, sobretot els mestres, TRPs, inspectors, tots, doncs s'impliquen moltíssim en aquesta jornada perquè tingui l'èxit que està tenint aquí a la zona del Vallès Oriental. Hi ha molt bona col·laboració, i tots els mestres, es fa un treball també plàstic, art and craft, que en diem, que busquem alguna cosa perquè els nens s'emportin de record aquell dia, i tots els mestres col·laboren a fer-lo. I molts mestres avui dia s'ha millorat molt i la majoria de mestres tenen un nivell que poden doncs, les instruccions d'aula doncs, poder-les portar a terme. Si tot el claustre no estigués implicat no podríem fer aquesta jornada. Llavors és molt important, sort que tenim la col·laboració de tothom. Tothom va bé amb ganes de col·laborar i de fer el que puguin un dia com avui. Sí, necessitem la implicació de l'equip directiu,
del claustre. Nosaltres tenim la sort també que hem rebut ajuda del menjador, també intervé, o sigui, participa en aquesta jornada, i de les famílies també ens han ajudat amb diverses activitats, han fet diversos treballs que ens han anat doncs, molt bé. Però l'English Day vol anar més enllà de ser una activitat d'un sol dia. És per això que els mestres d'anglès de tots els centres participants realitzen seminaris al llarg del curs per compartir experiències, mirar quins aspectes es poden millorar i en quin àmbit s'ha de posar el focus de cara a la següent edició. Una feina que ajuda a que els nens i nenes gaudeixin cada cop més de l'anglès. Nosaltres assistim a un seminari en el que molts mestres de la zona participen i tots compartim una miqueta com celebrem l'English Day, com treballem els e-twinnings i compartim idees. Llavors, tots podem agafar idees d'una altra escola o una altra escola pot agafar les nostres, de manera que cada any això vagi millorant. La valoració de l'English Day sempre cada any és molt positiva. De fet, al final de curs, al mes de juny, quan acaben les classes, es fa una trobada de mestres en la qual s'exposa tot el treball fet de l'English Day per part de totes les escoles i també de les experiències més reeixides. I la veritat és que aquesta experiència, aquesta jornada i tot, doncs és bastant exitosa. Un cop acabat, això serveix per intercanvi entre els centres. Allò, cada centre ho enfoca a la seva manera i és una forma de visualitzar, d'expressar vivències de com treballar l'anglès. Per tant, ens enriqueix, no només ens quedem amb la celebració d'un dia. Bueno, estem fent, aquest any és el segon seminari i venen els professors d'anglès de les diferents escoles i llavors es pengen els objectius i tot el que es fa al centre de recursos i llavors es pot compartir i a més s'està fent un projecte, un e-twinning. Ens acomiadem dels nens i nenes de l'escola Jacint Verdaguer després d'un dia ple de jocs, diversió i d'anglès. Goodbye! A l'últim reportatge d'avui, anem a dues escoles bressol municipals a Terrassa, Tabalet i Somriures, per conèixer el projecte municipal que es basa en la coeducació i que està estesa a tots els centres. Però primer de tot, coneguem què vol dir coeducació i quins objectius té. La coeducació es pot entendre com una forma d'educar la igualtat, en la no discriminació de gènere, en donar les mateixes oportunitats tant a nens com a nenes, i em refereixo a que hauria de ser la mateixa forma d'educació perquè és el model cap a on volem que vagi l'educació, no? Cap aquí, cap a no haver de dir coeducació, sinó que ja s'englobés a la mateixa pròpia educació. Per prevenir, per créixer amb una identitat no sexista i per veure que som tant els homes com les dones, els nens i les nenes, que hem de tenir les mateixes oportunitats i ha de ser la capacitat el que derivi o determini a què et dedicaràs, què faràs o com ho faràs. Totes les escoles, les 11 escoles bressol municipals que hi ha a Terrassa, totes tenen projecte de coeducació. És cert que algunes doncs, han fet una miqueta introduir molt més o treballar molt més aquest tema com a projecte transversal, però la base coeducativa, lingüística, tota aquesta, la tenim totes les escoles bressol municipals d'aquí de Terrassa. La realitat és que tothom està treballant el tema de coeducació. El treball coeducatiu a les escoles bressol de Terrassa s'ha anat implementant fins a convertir-se en un eix transversal dins de la vida dels centres. Així, aquest concepte pedagògic inclou des de materials didàctics i gràfics fins als jocs simbòlics i activitats que s'hi realitzen, passant per un dels elements cabdals, l'ús del llenguatge amb els infants i les seves famílies. Està present en el dia a dia en tot el que nosaltres fem. I aquesta és una part molt important
que és la que més hem de cuidar, perquè és la que és més fàcil caure en l'error fàcil de, perquè cadascuna de les educadores tenim una motxilla i pots caure en un error fàcil de fer alguna diferenciació, però és una part que s'ha de mimar molt, que és la part del llenguatge, de com ens adrecem als infants, de fer servir els grups, parlar de famílies, parlar d'infants, desdoblar el llenguatge. I a l'hora d'actuar dintre de les aules o dintre de l'escola, doncs posar racons que no siguin sexistes, vull dir, és incorporar la vida real, el que es trobarà a la societat, incorporar-lo a l'escola, en tema de materials d'experimentació, en materials de descoberta, en joc simbòlic, que també treballen a partir dels 2 anys, intervenen molt en els racons de joc simbòlic, posar tota mena de joc i tota mena de racons. I després hi ha una part que és de poder visibilitzar. Aquesta part d'eix transversal està molt bé, però aquesta és difícil que la gent la pugui veure des de fora. I llavors en aquesta escola hi ha com un interès especial en fer veure les famílies el treball de coeducació que es fa. I llavors aquí ens fem servir d'altres recursos, com per exemple els contes, els personatges de l'escola. Sí que des que vam començar el projecte hem fet tot un procés, tot un camí. Potser al principi, els primers anys, que ens van posar com l'etiqueta, entre cometes, no?, d'escola coeducadora, doncs sí que vam començar a fer més activitats més específiques, donàvem a conèixer doncs, potser les dones pintores o les dones escriptores pel 8 de març, fèiem activitats molt més específiques. Però llavors, amb el pas del temps, te n'adones de que no volem la coeducació un 8 de març ni volem la coeducació un dia o a una hora determinada durant el dia de l'escola, no?, sinó que volem la coeducació com a forma d'educar, de forma natural. L'escola Bressol és un espai on els nens i nenes comencen a desenvolupar les seves capacitats cognitives i de relacions socials amb el seu entorn més enllà de la família. És per això que treballa en una educació plural, respectuosa i no discriminatòria en l'etapa de 0 a 3 anys és molt important per a la formació dels infants i el seu procés d'aprenentatge. El 0-3 és una edat molt, molt maternal, són infants que tenen edat doncs, molt materna, de necessitat de la família. Sí que últimament per necessitat social doncs, el 0-3 s'ha vist doncs, amb un creixement molt important. No? Llavors nosaltres com a escola 0-3 tenim aquest deure de fer visible aquesta forma d'educar. No? A vegades sembla que quan més petit és l'infant menys se n'entera, no?, d'algunes coses, i és justament el contrari. Vull dir, com més petit és la infància, més possibilitats tenim. Bueno, perquè és l'edat en què s'està formant la personalitat, és l'edat en què s'estan adquirint els valors, en què estàs creant la teva manera de ser, llavors és superimportant que de 0 a 7 anys, que és quan es crea la personalitat de l'infant, veure quin model se li està oferint a aquells infants, i en aquest sentit l'escola Bressol pot fer molt. Llavors crec que és importantíssima reivindicar aquesta etapa i la feina que es fa d'aprenentatges, de qualsevol dels temes que puguem parlar interioritzats en aquesta etapa queden bueno, per tota la vida, crec. El servei existeix, no és obligatori, no és una etapa obligatòria com a tal, però crec que tenim el deure i el dret de focalitzar sobretot la coeducació i l'educació en el respecte i en els valors en aquestes edats, que penso que és primordial. Canviar certs conceptes dins de la societat és un objectiu que implica esforç i temps. En aquest sentit, la tasca coeducativa a les escoles Bressol de Terrassa és una primera pedra en el desenvolupament dels nens i nenes com a protagonistes d'aquests canvis. Hi ha un camí molt gran per recórrer, principalment perquè hi ha una part de negació de la realitat. Hi ha molta gent que quan es parla de que encara es fan diferències entre nenes i nens i que hi ha actituds masclistes, el fet de que la societat hagi evolucionat i que hi hagi algunes coses que han anat evolucionant a millor fa pensar que és que ja s'han eliminat. I no és veritat, hi ha moltes coses, no? I fins que la gent, el primer pas, no sigui de dir és veritat, encara hi ha coses per canviar, podem començar a fer petits passos en el moment que entenguem que és que no tot està fet. Si, bueno, si moltes escoles, si anem tothom cap aquí,
segurament en un futur, o potser és el meu desig, o potser és la meva utopia de vida, segurament en un futur doncs, potser podem crear una societat una mica més respectuosa, no? I deixar de veure en aquestes edats d'adolescència aquest moving que estem veient cada vegada més, aquestes notícies que són desgarradores. Penso que el 03 és essencial. I això és una base que encara que tu no te'n recordis del que has fet a 03 anys, ho tens a dins interioritzat. Vull dir que és importantíssim, és el que diem, que puguin jugar amb cotxes, amb nines, amb sorra, amb fustes i amb tot. I tot això formarà part d'aquest futur adult. Aquesta etiqueta de coeducació pot canviar la forma de ser i de relacionar-se dels que ara són infants petits. Esperem que l'endemà siguin millors persones, no? I absolutament, si no, no tindria cap sentit fer-ho. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.